La falta de gol és un dels problemes que intenten resoldre tots els equips. La Unió Esportiva Olot no s'escapa d'aquesta preocupació. Fins al moment només 3 equips del seu grup han anotat menys, el Badalona, l'Oriola i el Prat, i tots ells ocupen les últimes places de la categoria. Però amb els seus 10 gols, l'Olot n'ha fet suficient per ocupar la 9a posició. El motiu és el rendiment que aconsegueix l'equip de cada marca que fa, un indici que mostra l'efectivitat del joc dels de Raúl Garrido. Així, l'Olot aconsegueix 1,7 punts per cada gol que anota i en tota la segona divisió B només hi ha 2 equips que treguin millor rendiment. Són, per una banda, el Corucho, en llocs de descens del grup 1, que ha tret 12 punts amb només 7 marques. Per l'altra, hi ha el potent Cartagena del grup 4, que havent fet 11 gols ha obtingut 27 punts i actualment lidera la categoria. I té molt a veure les poques marques que coincideixen, 2 en el cas dels murcians i 8 en el cas olotí, fet que els permet treure una alta efectivitat de la seva pólvora escassa.